I si aquests dies passegen per Tarragona s'hauran topat amb banderoles anunciant justament les festes de Santa Tecla i també hauran vist balcons amb el domàs de la present edició penjant. I és que tant la ciutat com els seus veïns s'engalanen literalment amb els elements de marxandatge que les diferents entitats elaboren a partir de la imatge gràfica, una imatge que per cert enguany ha estat dissenyada pel tarragoní Pepe Serra. I Àlex Alonso, sembla que molts tarragonins i tarragonines ja tenen a punt les seves pulseres, les seves samarretes i els seus mocadors de Santa Tecla, oi? Doncs així és, si hem de fer cas a la quantitat de gent que va passant gota a gota durant tota la tarda aquí a l'estand de les festes situat al vestíbul del Teatre Tarragona. Hem anat veient una rua de gent que va passant durant tota la tarda per comprar aquestes samarretes, aquests mocadors. També us hem d'ensenyar, per exemple, si veieu aquí dalt, això vol dir que hi ha moltes talles que ara mateix estan exhaurides aquí al stand del Teatre Tarragona. Ens han dit, això sí, que a partir de demà tornarà a haver-hi totes les talles de les samarretes. No tingueu cap problema en poder-vos acostar a partir de demà aquí a l'estand. Esther Roca, tècnica de festes, bona tarda. Hola, bona tarda. Tot a punt o què? Tot a punt, de moment tot a punt. Ja estem dintre de Santa Tecla, però segur que a partir del dia de divendres de la crida és quan comença tot. És ben segur que és quan comença tot. Sí que és cert que portem molt de temps preparant-ho, no només nosaltres, sinó totes les entitats, i llavors a partir del dia 15 a tope i segur que funcionarà tot molt bé. Un dels primers actes que surt del programa és que el dia 11 de setembre s'obria aquest estand de les festes i començava a vendre's. Ho comentàvem abans una mica, també la implicació de les entitats en aquest marxandatge, perquè moltes entitats organitzen, col·laboren per organitzar aquest marxandatge. Jo crec que l'estand de festes és l'exemple més clar de la implicació que tenen les entitats amb la festa, que és una implicació molt important. No només amb activitats, sinó només també amb vestir a la gent amb tots aquests elements que podem trobar, siguin samarretes, siguin bosses, i llavors una implicació molt gran que ens fa que la festa de Santa Tecla sigui la festa que ens agrada a tots i que volem. Un marxandatge que ha anat creixent també en els anys. Abans, fa uns quants anys, els que recordem hi havia samarreta, mocador com a molt, a partir d'ara tenim moltíssimes coses. Bé, jo crec que evidentment Santa Tecla és la festa gran de la ciutat, enganxa moltíssima gent i que el que deia, no? Les entitats d'alguna manera cada cop participen més de tot aquest esperit festiu, que al final és el marxandatge i és tot el previ perquè a partir del dia 15 estiguem preparats per sortir al carrer. Ja per acabar, enguany la novetat és aquesta butxaca de les festes, per guardar-nos sobretot el programa. Bueno, jo crec que és una novetat molt important, és una novetat que a més crec que és pionera en molts espais i que de ben segur s'explicaran millor ara les companyes del FAR. Doncs perfecte, gràcies, Esther. A vosaltres. Doncs, com dèiem, les companyes del FAR Cooperatiu, que han estat les encarregades d'idear aquesta butxaca de les festes. Cristina, bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, la tens aquí a la mà, aquesta butxaca de les festes. Explica'ns una mica com va sorgir la idea de poder-ho portar per aquesta Santa Tecla. Nosaltres l'any passat vam tenir la sort de fer el disseny del cartell i llavors estàvem pensant ja de fa uns quants anys i vam tenir com l'oportunitat perfecta l'any passat, no?, de què fer amb les lones, perquè realment la lona és un residu municipal, o privat a vegades, però habitualment municipal, amb el que no es pot fer res, o sigui, només s'incineren. I llavors nosaltres doncs, hem buscat la manera de que allò que només és un residu ara sigui la matèria primera doncs, per crear un producte que pugui ser útil per la ciutadania, començant ara, no?, per la festa major, però que tu quedis i que ho facis servir en el teu dia a dia com vulguis, i ha sortit aquest necessari que li hem dit butxaca de les festes. És grandeta, Jo pensava que era més petiteta, però és gran i caben coses, aquí dins. El programa fàcil i llavors perquè portis també el mòbil o... Una cosa guai és que és impermeable. També, perquè no sé com anirà aquest any, ja veurem. Esperem que no l'haguem de fer servir gaire per això. Escolta'm, el que deies, en pro de sostenibilitat, estalviar i fer aquesta economia circular que també ens va. Sí, nosaltres tenim calculat que amb les lones que hem aconseguit reciclar, per exemple, hem estalviat 105.000 litres d'aigua i seria l'equivalent al CO2 que transformen 33.000 arbres, el que s'ha estalviat també. Llavors creiem que és un impacte que potser sol no és el que fa transformar les coses, però no sé, nosaltres des del FAR intentem anar aportant en aquest sentit, no?
tenim la Biblioteca de les Coses, que ara just demà també fem un esdeveniment allà a l'espai per reduir el residu, en aquest cas tèxtil. Ara hem fet la butxaca reciclant lones i anar construint així projectes de ciutat de la mà de l'Ajuntament i de qui es vulgui sumar per reduir residu. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Cristina. Me la deixes un segon per acabar-la d'ensenyar. Gràcies. Ja sabeu, aquesta butxaca de les festes. Aquí, a l'estand de les festes, si us gasteu 15 eurets en marxandatge, amb la samarreta, el mocador o amb el que faci falta, us la regalaran fins que s'acabin les existències. No sé si et regalaran justament aquesta o no de butxaca, Àlex, però ja que has anat fins a l'estand de les festes, no sé si has aprofitat per comprar ja algun element de marxandatge d'aquestes festes o no? Doncs sí, alguna cosa hem fet. També us he de dir que això de les talles, pels que són pares, ara ens va una mica malament, però alguna cosa hem fet ja aquí al marxandatge de les festes. De fet, veig que ja vas preparat amb la pulsera, si menys no. Moltes gràcies, Àlex, aquesta butxaca que servirà de prova pilot, a veure si repeteix de cara a pròxims anys.